I com us avançàvem al principi de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres la regidora de Salut, Laia Muñoz. Molt bona nit, Laia. Hola, bona nit. Tot just ahir va començar aquesta setmana no, amb el Bici en Vila, però abans de parlar dels actes, explica'ns una mica en què consisteix aquesta setmana de la salut. Bé, l'objectiu d'aquesta setmana de salut és mostrar una mica cap a, cap a on volem anar des de la regidoria de salut, de manera coordinada també amb el centre d'atenció primària, doncs, que és fomentar uh, la promoció de la salut, els hàbits saludables i una mica uh, les accions que es faran al llarg de tota la setmana serien el tret de sortida cap a un futur pla local de salut. Perquè quina és la salut d'aquests moments del poble de Cardedeu? Som un, som un poble saludable, hem, som pocs sants, encara ens tenim molt camí per recórrer, Bé, no m'atreviria a dir-te com està, la, com, quina és la, la situació de Cardedeu i precisament el dijous a la tarda un dels actes que tenim previstos fer és la presentació dels indicadors de, bueno, de l'informe de salut que va realitzar la Diputació de Barcelona i que venen a presentar aquest informe i l'enquesta que van fer a l'alumnat de Quart d'ESO de, dels instituts de Cardedeu i una mica no, posar sobre la taula la, la, pregunta que tu em fas, quin és l'estat de la salut de, de, dels ciutadans i ciutadanes al municipi i a partir d'aquí, d'aquesta radiografia, començar a treballar doncs, per si es detecten que hi ha, que hi han, bueno, que hi han problemes de, de salut, atacar-los. Perquè si no, no sé si ja teniu alguna pista, sabeu com aniran, com, per on aniran aquestes enquestes, quins són els problemes que, Bé, avui m'han pogut avançar una mica els el resultats de l'enquesta que es va passar a l'alumnat de quart d'ESO. He fet una revisió molt, molt, molt ràpida i molt per sobre i, i deixo a, als professionals que el dijous a la tarda ens ho expliquin i que convido a tothom a que, a que vingui però sí que hi ha hagut no, algun indicador que m'ha alarmat eh, especialment, com és, per exemple, l'alt consum, consum de tabac que tenien i d'alcohol. Aquests dos temes, sobretot amb el tabac, no? he vist que realment, clar, estem parlant de, de nanos que tenen doncs, entre 15 i 17 anys, si no, no, perdona, entre 13 i 15 anys aproximadament, i clar, estem parlant de, de mitjana de 13 i mig i el consum era força elevat, la taxa. I, per exemple, en aquest cas, què, què seria el que s'hauria de portar a terme per reduir aquest consum de tabac i d'alcohol? Doncs, a partir d'aquí ja el que hem de posar sobre la taula és quines accions volem, volem fer per poder atacar aquest problema. No? I una mica l'objectiu també de, del dijous de, de tenir aquesta radiografia de quines són les dades és anar elaborant aquest pla local de salut que, s'inicia el camí i és un camí llarg per recórrer i que no és un pla local que tindrem ni la setmana que ve ni el mes que ve i possiblement tampoc a finals d'any. Però l'objectiu és establir polítiques de salut comunitària, en aquest cas parlaríem d'un col·lectiu concret que són els adolescents i que tenen o que identifiquem que tenen eh, un consum elevat del tabac i seríem pensar una acció per, per reduir si sí, més no, el consum de tabac. Llavors, aquí hi ha també eh, tires d'especialistes, eh, coordinats amb l'ambulatori, amb altres professionals als centres educatius, joventut, etcètera. Perquè ja parlant en termes generals i també en un, en un radi d'edat més, més ampli, quins serien els consells que podríem aplicar fàcilment a la via de diària que hauríem d'aplicar? Bé, doncs hàbits saludables, no? Allò que sempre hem sentit, eh, una dieta saludable, fer una miqueta d'esport, i quan diem fer esport és doncs, caminar, pujar, baixar escales, també doncs, el que dèiem, el consum, alcohol, tabac, reduir-ho, reduir una mica aquests... Aquest, aquestes pautes. Perquè una dieta saludable, què, què és exactament? És això de menjar cada 3 hores, de menjar una mica de tot, de menjar només verdura, de no beure alcohol? Una mica... <laughs> No m'atreveixo, clar, no soc, no sóc ni nutricionista ni especialista en, en dietes, però pel que, bueno, pel, pel la coordinació que hem estat tenint amb, amb el centre d'atenció primària i que una de les, de les xerrades també d'aquesta setmana anirà en aquesta línia, és menjar de tot però també sense excessos, no? Crec que no és res que, i llavors d'aquesta manera també preveu certes malalties. Algunes et venen sobrevingudes, però clar, si tu tens un ús abusiu de menjar carn diària per dinar i per sopar, bueno, doncs possiblement en un futur això derivi en alguna malaltia, en alguna per posar un exemple. Perquè no sé si ens podries dir quin és l'error que es comet més freqüentment. Si és més en l'alimentació, en la manera, en, en la freqüència en què es realitza l'esport... Uh -huh. Clar, quan parlem de salut, tendim a parlar normalment de, de, no, de l'assistència sanitària que tenim, però realment quan parlem de salut i ho posem sobre la taula, no només hem de parlar de que tenim una bona assistència Uh, pública i de qualitat, sinó que també hem de tenir en compte els determinants de la salut. I una mica en la línia de la teva pregunta és fer una radiografia de, del teu entorn laboral, del teu entorn en el lleure, del teu entorn social, del municipi en el que vius, la qualitat de l'aire, de l'aigua, uh, la seguretat alimentària, eh, si hi ha espais verds en el que la ciutadania hi pugui accedir, si tenim carrils bici, si tenim carrils on només els peatons hi puguin accedir. Llavors, tu avalues tot això i a partir d'aquí també analitzes l'estat de la salut de la persona. Llavors, clar, tot això també marca el teu dia a dia. Precisament ara que deia això del carril bici, que a Cardedeu estan comunicades les escoles, suposo que això és una manera també perquè els nens, o si sigui, comencin des de petits una mica a portar aquests, aquesta aquesta rutina més saludable que agafin la bici, que, que, que caminin de manera segura fins a l'escola. No sé si des dels centres educatius es porten a terme també xerrades o algun tipus d'actuació per poder això com incidir des de ben petits. Sí, i tant. Els centres educatius sabem que amb doncs, coordinació amb la Diputació de Barcelona, per exemple, donsem un seguit d'accions i, i activitats que fan a, a les escoles. Eh, des de la regidoria de salut també al llarg de l'any es fa tota tot una sèrie d'activitats per promoure la salut eh, en l'àmbit doncs pues el que dèiem, dietes, em, o sigui, una, una bona dieta, eh, l'ús de les xarxes socials, això també seria un determinant de, de la salut el consum de fruita i, evidentment, també doncs, el promoure l'esport en la bicicleta. Llavors, un dels objectius també que, que tenim en guany és eh, millorar la coordinació amb el centre d'atenció primària doncs, perquè aquestes accions no es dupliquin i doncs, es facin una sola vegada i que tingui un impacte en tota la població. I, bueno, com, com deies abans, no, que hi ha malalties que es podrien prevenir si, si tenim una vida, de, una vida més sana. Fàcils de vida saludables. Quines són aquestes, bueno, aquesta conducta que, amb la que podríem prevenir malalties? Clar, no. pues parlem, per exemple, de malalties cardiovasculars, no? O parlem, doncs, clar, si tu tens un ús, bueno, si abuses del consum d'alcohol, i no m'atreviria a dir en cap cas de, de fins, quina quantitat d'alcohol podem consumir cada dia però és evident que això a la llarga doncs, té factu, bueno, passa factura en a factura en el fetge, passa factura a facturar a l'estómac, en el pes llavors parlem d'aquest tipus d'enfermetats de, I anant una mica a l'agenda d'aquesta setmana de la salut què és el que no ens podem perdre? Què és el que destacaries més? Home, no us podeu perdre cap activitat jo us convido a que vingueu a, a totes les activitats però bueno, especialment jo trobo molt interessant la, la jornada del dijous per la tarda, no? que comptarem amb els professionals de la Diputació de Barcelona mm -hmm. que vindran a presentar-nos aquests indicadors i haurà, hem convidat a tot un seguit de, de bueno, pues a professionals dels centres educatius, eh, de, dels, de, de l'equip d'acció social, de joventut perquè crec que és important que tots els professionals, eh, a les AMPAs, a les AFAs, a les escoles, que també vegin una mica com està, d'on partim i cap a on volem anar i això ho, ho, trobo molt interessant i el dissabte al matí no? que hi haurà, serà un, un aspecte més festiu però a la plaça Sant Corneli hi hauran tot de, de parades del centre d'atenció primària on faran bueno, diferents activitats ensenyaran a les persones a demanar cita per internet per exemple des del, des del CEM del centre esportiu municipal vindran a fer una classe de no tinc classe de zumba o bueno, alguna uh -huh. activitat llavors també hem convidat a les, a les entitats que participin, llavors vinen algunes entitats. Jo crec que el dissabte al matí és un gran dia també per, per venir a participar-hi. Perquè una, una de les altres activitats, eh, diguem, no, no que no sigui xerrada així a, a nivell pràctic, és la de dimecres a les 9, oh? Hi ha una ruta a peu per Cardedeu. Uh -huh, sí, de fet, a partir del dimecres és el dia mundial de l'activitat física i el dijous, l'endemà, és el dia mundial de la salut. Una mica a partir d'aquests dos dies que ens vam anar engrescant juntament amb el CAP per, per fer activitats i al final el resultat ha estat tota una setmana de la salut. I el dimecres, arrel d'unes caminades que ja es fan al pavelló amb gent gran per promoure l'activitat física, l'envelliment actiu, etc., doncs hem editat unes guies d'aquestes diferents rutes que, que fan des del pavelló, amb els mapes, amb, amb fotografies senyalant, identificant doncs, masies així, o espais més singulars o més peculiars de, de, les rutes i després farem una breu presentació i després doncs, convidem a tothom a, a fer una de les rutes que serà l'objectiu. Bé, doncs nosaltres també des d'aquí, des de Ràdio Televisió Cardeu, convidem a tothom que s'animi a, a assistir a tots a aquesta sèrie d'actes que es portaran a terme durant tota la setmana i a tu moltes gràcies, Laia, per, per venir aquí amb nosaltres. De res, a vosaltres. Gràcies. I també us diem adéu i moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres tornem dijous que ve amb un nou informatiu, però ara abans us deixem amb un nou, amb un nou programa anomenat Microtipis, on descobreu consells de tota mena i després un batalletes del 1994 quan els nens de l'Esplai van venir aquí als estudis de Ràdio -tele Televisió Caradeu. Bona nit.